Hola, bon dia, bona tarda, bona nit. Jo sóc l'Ivet i aquest és el meu company Raül, que algú vaya per ell. Doncs mira, perquè vegis que no ets l'únic que té por escènica, anem a entrevistar persones. Hola, senyor. Vostè té por escènica? Sí, per això porto aquesta màscara. I per què té por escènica? Perquè tinc por al rebuig, perquè no vull fer-ho malament, perquè tothom em mira i no vull que em critiquin. I vostè té por escènica? No, perquè si no tindria por a les escenes. És bo, Sí, veig que no sóc l'únic. Què puc fer per no tenir por escènica? Doncs mira, intenta no culpar-te per tenir por. Tenir por és un fet natural. No et fiquis nerviós. I intenta tenir un bon guió per no perdre el fil. I no el fil que utilitza la teva àvia per cosir els gorros aquests de llana que després et pica molt al cap. Recorda, el públic no és el teu enemic. Bueno, si entre el públic està aquest nen que a la primària et va ficar la culpa d'alguna cosa que no era teva, llavors això mira com vulguis. Però aquests consells ja funcionen per si sols? Evidentment, no hi tens que ficar-li molt d'empeny perquè funcioni. Ets tu el que té que treballar. Doncs moltes gràcies, Ivet. Ara ja sé què fer, però ara tu has d'aprofitar aquests consells. I sense dir res més, adeu! Adéu!